¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, bien. Hola, ¿qué tal? Bé, precisament aquest vespre, el dia 4 de novembre, dimarts, jo he volgut venir en aquesta festa que organitza el Partit Demòcrata nord-americà amb tota aquella gent que viuen a Catalunya i que, poc o molt, comparteixen les inquietuds dels demòcrates nord-americans. Em van convidar a venir a la seva festa. Jo sempre he donat suport als candidats demòcrates, ho vaig fer amb l'Al Gore l'any 2000, ho vaig fer amb en John Kerry l'any 2004. Els dos van perdre. Jo també m'he presentat dues vegades per ser president de Catalunya. No he perdut, però de fet és com si ho hagués perdut perquè no ha pogut sortir bé. Jo espero que la tercera vagi de la vençuda, en el cas del Barack Obama, a veure si això serveix d'inspiració de cara a Catalunya. I'm here to give my support, my personal support to the Democrats and to Barack Obama to become the next president. He volgut estar al costat dels demòcrates perquè crec que ells representen una idea a dintre dels Estats Units que s'assembla més en els valors que defensem des de la pròpia Europa. Sempre ho he pensat així, sé que les diferències són molt grans perquè als Estats Units és una cosa i a l'Europa continental és una altra, però dintre del món dels Estats Units sempre m'ha semblat que el Partit Demòcrata és una mica més proper i més sensible en aquestes idees que nosaltres com a europeus defensem. I dit això, doncs crec que a més en el món li convé una victòria demòcrata i una victòria del Barack Obama. Crec que cal un canvi en els Estats Units. Els Estats Units tenen un lideratge importantíssim a tot el món, segueixen així. El que passa allà ens afecta a tots, fins al punt que en algunes ocasions s'ha arribat a dir que a les eleccions nord-americanes hauríem de votar tots, perquè realment en sortim tots afectats. Però bé, dit això, crec que és important que guanyin els demòcrates, això serà un canvi a millor, n'estic convençut, i espero que sigui d'aquesta manera.